Dona vida a la cuina. Aconsegueix en exclusiva amb La Vanguardia un joc d'estris de cuina Valira. 8 estris de gran qualitat que no ratllen i que donaran un toc de color a casa teva. Aquest diumenge, primera entrega, al Collarot, per només un euro amb La Vanguardia. I per només un euro.